Bueno, una altra cosa. Mira, això és la junta. Per aquí ve el col·lector i a sota va el turbo. Bueno, això no va exactament així, però bueno, és una junta. I aquí hi ha una altra junta que consta d'aquesta peça. Consta d'aquesta mena de cosa cònica que entra aquí i aquesta que apreta, ¿vale? I com que és cònic, quan apreta, això es tanca, o sigui, aquesta peça es tanca i apreta el tub del col·lector que entra per aquí. I llavors, el que jo he vist aquí, això està molt ben inventat i tal i qual, però que aquesta peça, que és la que ha d'apretar, si te la mires així, està més torta que l'hòstia. No veus que fa curva? Fa curva així. Si de fet, si la poso aquí sobre i l'enfoco així de costat, joder, és que em queda un forat aquí enmig, no veus? I de fet, ara, si monto aquesta conya aquí i poso això sobre, em toca el... Veus que fa soroll metàl·lic? Això no apreta, no està fent res, tio. Llavors, aquesta peça, a tu et sona d'altres cotxes que estigui torta també, o sempre està recta, o me cago en Déu, o què collons passa aquí? Bueno, ja està. Aquesta era la pregunta. Si aquesta peça, o cada cotxe tindrà diferent, o jo no sé, si és normal que estigui així torta, o hauria d'estar recta, jo què sé, tio, aquesta, per exemple, aquesta està recta, tio, a saco. Però aquesta no. Vale, maco? Bueno, ja està.